L'any passat realment els colors que van entrar en los fosforitos, vull dir, lo que passa que la gent, som animals de costums, ens acostumem molt a una cosa, una tendència que, clar, quan va entrar el negre, fa 8 anys que va entrar el color negre en moda de color d'ungles, no? Fa 8 anys, vull dir, realment no va entrar l'any passat, sinó que fa 8 anys que va entrar. Jo el primer pintar ungles amb color fosc que vaig tindre a casa nostra va ser fa 8 anys, no? Bueno, clar, introduir un negre quan mai s'havia portat un color tan fosc com una ungla, pues la veritat és que costa una mica, no? Quan ja l'has introduït, vull dir, que hi ha pues una el veu un altre, l'altre el veu un altre, el veus a la revista, el veus a la tele, el veus no sé què, pues aquest color ja està establert, no? I llavors això és el color de moda. No, no és el color de moda. L'any passat el negre sí que es portava, clar que es portava, però no era una cosa rabiosa, rabiosa actualitat. Realment els colors que entraven en els colors més fosfos, vull dir, pues, el fúcsia, el verd, tal, amb ungles de peu, que jo el portava i les meves clientes me diuen que atrevida en aquest color verd que aquí no podries vindre, no, perquè no es veuria, no es veuria, no? Es quedaria transparent pel croma. No sé, grocs, no? Pues tots aquests colors van entrar l'any passat. Enguany posem negres, clar que posem negres perquè la clienta te'l demana, te demana un color fosc i també es porten els granates i els negres, però els colors de passarel·la, els colors que marquen tendència, pues són roses, el color d'une, aquests colors que quasi no es veuen. Realment la tendència és això, que l'any que ve entraran una miqueta més de força i si cuajen, pues duraran una altra vegada, més temporades, no? Sí. He vist que a la passarel·la es porta també molt el color plata, per un plata com a molt metal·litzat. Sí, es porten plates. Clar, això realment és una tendència, això. No, el negre no és una tendència, perquè fa 8 anys que va entrar el negre. Jo encara recordo una model força coneguda que amb una boda d'un familiar seu va portar les ungles negres i va ser una de les notícies que ressaltaven en la revista que feien el reportatge era les ungles negres de la boda, pobra nòvia, no? Que totes les ungles de la potser de la indicada, el dia que ella també, en vez de Sandella. I després també m'agradaria que em preguntés això de la manicura francesa. Sí, perquè això de la... Sí, pues, Sara, et pregunto, què tal la manicura francesa? Es continua fent? La gent la demana? Se demana molt. La manicura francesa és una cosa que agrada moltíssim a tothom, no? Moltíssim a tothom. Jo reconec que és una manicura bonica, no? Perquè si es fa... A veure, perquè la manicura francesa té pues una mida, no? Perquè realment allò es va fer perquè la ungla es veia neta, no? La ratlleta blanca, que és el que queda de la ungla, que no s'ha pegat a la pell, i llavors que allò es veia blanc, perquè a vegades pues, la ungla és molt fàcil de que s'embruti, no? I se pot enfosquir, o el que sigui, llavors si fas pues, el porcelana i la ratlleta blanca, pues, queda aquella ungla tan superneta, tan dolça, no? Que es porta? No. No es porta una manicura, és que no ho porta ni la Presley ja, no? Que era la senyora aquesta que sempre anava en una manicura francesa, que jo crec que va ser la que ho va entrar en aquest país, cosa que jo et diré que la manicura francesa realment potser farà, pues mira, jo estava treballant en una empresa, que no treballava ni a casa meva fa 7 anys que estic treballant, pues farà 23 anys que va entrar la manicura francesa, ¿vale? I sí que va ser una tendència en aquell moment, no? I ara tothom demana una manicura francesa. Clar, que no sigui tendència no vol dir que la gent no s'ho piqui i que no se senti còmoda. No, també tenim la sort de que ja no és allò tan marcat, de que abans es anava en minifalda i tothom tenia... No, bueno, clar, menys mal, no? Vull dir, el que vol portar una manicura francesa, doncs es pot fer una manicura francesa, i el que es pot portar una ungla negra, doncs pot portar una ungla negra, no? I qui la vol portar vermella, la pot portar vermella. Doncs menys mal d'això, no? També... Però ara, si tu em dius, és moda, és tendència? No, no ho és. I parlant de moda i tendència, si l'any passat també a les ombres, als colors, se portava també els colors molt, molt àcids, els verds, aquells colors, els grocs... I això continua una mica. Pues, hi ha molt blau, hi ha rosa, el groc també, però potser no tant, vermell el llavi, i tot això és tendència. Tendència és això, no? Sara Buirán, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres la noia dels
dels clotets, quan somriu. A continuar així, en aquesta línia. Gràcies, Maridí. Amb aquest somriure i tirar endavant. Per cert, ahir se va celebrar a Lleida, a la Font del Nastasi, un sopar molt important, benèfic, que vam tindre ahir a un dels promotors de la beca, Marta Santamaria. Tu vas participar també en aquesta beca, amb una aportació. Sí, bueno, clar que hi va participar. No hi va poder arribar al sopar, perquè, clar, van haver molta gent en aquest sopar, i a casa nostra ens vam atrasar moltíssim amb la feina, no? Però m'ha encantat anar-hi, a més la Marta, pues... Un bon record, i en aquest cas una tasca molt important la que estan fent amb aquesta beca, que segurament tirarà molt endavant. L'esforç de tota la família i totes les persones, i els amics i les amigues que van participar, pues sí. I amb el record d'ella, posem el punt final a aquest espai, però no al cafeïna, perquè ara parlarem d'altres coses. Arriba l'Òscar Fernández i ens parlarà del picalletres. Tornem de seguida.